Hola, Mari Carmen. Saps una cosa? T'he de dir una mala notícia. A partir d'ara aniré a veure Hospitalet de Llobregat. I ja no podrem estar junts. Et deixaré lliure perquè puguis anar amb les teves amigues i formar una família. Què et sembla? La mama. Hola, mama. Ja estàs a baix? Vale. Ara surto, ja tinc les coses preparades. Que no li diguis mosca, es diu Mari Carmen. Bueno, vale, sóc rara. Sóc rara partint una mosca. No sóc estranya, senzillament no sóc normal. No crec que sigui res dolent tindre la mascota com vol, no? Bueno, ara vaig. Adéu, Mari Carmen. Vola lliure.